obriu un navegador, per exemple Google Chrome, i des de la pàgina web del Dainese Art ens desplacem fins a trobar l'accés del model. Per iniciar sessió anem a dalt a la dreta i cliquem on diu Inicia la sessió. Recordeu que he de posar el vostre nom d'usuari i la contrasenya. A diferència del Drive o del Mail, aquí només hi heu de posar la part de davant del nom d'usuari. Aquí no s'ha de posar arroba isartcat Inicieu sessió. Recordeu que si teniu això clicat per defecte, ho heu de treure. Inicia la sessió. Un cop estem dintre de la nostra sessió, ens desplacem fins allà on tenim el nostre avatar, cliquem les opcions i anem a Preferències. Des de Preferències hem de fer dues coses. Per un cantó, actualitzar el nostre perfil, per tant, Edit Profile, Cliquem i recordeu que d'aquí no heu de tocar res excepte la part d'aquí davant del vostre nom, on heu de borrar el curs anterior i posar el curs actual. Quan ho hagueu fet això, us desplaceu a baix de tot i cliqueu Update Profile. Després heu de canviar la contrasenya i heu d'anar a Change Password. Aquí heu de posar la vostra contrasenya actual. I aquí la nova contrasenya dues vegades, per confirmar que realment esteu fent bé el canvi de contrasenya i que esteu posant el mateix. Recordeu la fórmula. El vostre nom començant amb la primera lletra majúscula, les inicials dels vostres cognoms i quatre números que només heu de saber vosaltres i el professor, però no els companys. Ha de ser la mateixa contrasenya que Drive. Quan acabeu, cliqueu a Save Changes i ja haureu acabat. Un cop heu acabat de canviar la contrasenya, recordeu que per sortir correctament del model heu de clicar al vostre avatar i mirar l'última opció que diu Logout o Tanca la sessió. Quan el vostre nom i avatar hagin desaparegut, ja podeu tancar internet.